Vinga, va, som-hi. Comencem caminant, vale, senyors? Ens vam adreçar als psiquiàtrics perquè sembla hi ha una gran població en l'àmbit de salut mental perquè aquesta gent també es pogués formar a nivell de música. I la manera de formar-se, com que jo soc musicoterapeuta, doncs la manera va ser a través de la musicoteràpia. El projecte es diu Música, Musicoteràpia i Salut Mental. Hi ha un objectiu que és proporcionar un ambient de benestar en aquestes persones que venen a fer el taller i també té un objectiu de socialització, de relació entre les persones que hi participen. Per una banda treballem el ritme, el sentit de la pulsació, perquè a nivell de ritme a l'esquema ens ajuda a organitzar-nos, que és una cosa que després podem transportar a les nostres vides. I a més, de manera complexa, seguint diferents ordres. Ordres que per una banda en unes primeres sessions les dono jo, però ara avui ja les donaven els propis companys del grup per tot el tema també de l'autoestima. O sigui, no només soc jo la que dirigeixo, sinó que arriba un moment que poden ser ells també els que dirigeixen. Vols tocar la cortina? Vinga, va. O sea que cuando suene la música, pim, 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 y cuando el Marcos nos toque la cortina, dejamos el pañuelo en el suelo. I ara podem passejar. Però podem passejar perfectament, sí, tenim l'espai. Recordeu els camins, senyors? Hem treballat amb els mocadors, ja no hi havia tant una part tan rítmica, sinó que passàvem ja a una part més estètica, de crear amb el mocador. Jo treballo amb plaques, l'instrument de plaques són xilòfons, metal·lòfons i de diferents graus, sopranos, contrals, baixos, que són més greus. És un instrument molt rítmic, molt bo per adquirir aquest sentit rítmic, no? I de seguida sona bé i llavors el resultat és molt satisfactori. La capacitat que té la música de transformar les persones, de donar-los oportunitats, de millorar la seva qualitat de vida. No cal demostrar-ho, només cal parlar amb les persones que acompanyen en aquestes persones amb discapacitat, que són els que ho viuen més de prop i t'ho diuen, ostres, com ha canviat aquest grup, com ha millorat, com ha canviat la relació entre ells gràcies a la música. Sentim realment que és un espai diferent de treball, que ells el gaudeixen d'una manera diferent, que realment els objectius de crear vincles socials, de crear pertinença en un grup s'han assolit, que sobretot que ho gaudeixen moltíssim i que poden desenvolupar altres habilitats comunicatives que normalment a la comunitat o als hospitals no es donen. Són unes persones que se senten capaces. Es pensaven que havien perdut la capacitat aquesta d'aprendre, d'aprendre qualsevol cosa. I deien, hosti, estem aquí i estem aprenent, vull dir, som capaços d'aprendre. Intentem que disfrutin. El segon trimestre el vam fer perquè volien repetir. Perquè volien continuar. I nosaltres també vam dir, doncs continuem.